La Fundació Amic Joan Petit Nens amb Càncer ja fa 18 anys que fa una vetllada entranyable a Blanes, en el Jardí Marí Murt, i és la Festa dels Contes. I aquesta Festa dels Contes, doncs, el dia de Sant Joan a la tarda, doncs, es convida rondallaires i a gent coneguda per explicar contes pels infants i pels grans, que també s'ho passen superbé, i acabant la vetllada amb un berenar amb coca i refrescos i celebrant doncs, la diada. Tot això ens serveix doncs, per recaptar fons per la Fundació, que aquest any es dediquen a 2 projectes de recerca de tumors infantils que estem col·laborant amb el Vall d'Hebron Institut de Recerca i que ajudaran en aquest fons per tirar endavant les línies de recerca que s'estan duent a terme. La vetllada dels contes de Sant Joan consisteix en una hora d'explicada de 4 contes per 4 rondallaires, en aquest cas 2 molt coneguts del poble, ja habituals, que són el Pep Rams i la Mercè Domènech, i els altres 2, en aquest any doncs, la novetat serà doncs, que s'afegeix l'alcalde de Blanes per explicar un conte, i la part més que suposo que atraurà molta gent és l'actriu del Polònia, l'Agnès Busquets, doncs, que ens explicarà 2 contes i que compartirà doncs, l'humor que ens fa disfrutar. Per nosaltres és molt important doncs, que la vetllada de per si ens ho passem molt bé. I per tant, la gent que ha estat a una edició de la Festa dels Contes de Sant Joan, l'any següent doncs, vol repetir. És per aquest motiu que us convidem que l'aforament aquest any serà una mica més limitat, a que pugueu gaudir, que pugueu assistir tots en aquest esdeveniment que forma part ja de la tradició de Blanes i de la tradició del Jardí Botànic d'aquesta tarda de contes.